Hola, sóc en Rana, Josep Ranalies, i sóc dibuixant, però aquí faig de guionista per aquest patufet que ha dibuixat en Galric Sala estupendament. És una història de misteri, històric, thriller i una mica tot plegat en l'entorn manresà, amb personatges coneguts i entorns coneguts. Es pot disfrutar tant si ets de la ciutat i rodalies com si no ho ets. És força divertit i està tremendament ben dibuixat, com podreu comprovar si teniu la sort de comprar-lo i llegir-lo. Gràcies.